dilluns hi haurà una reunió, jo no hi podré ser-hi, però hi haurà una reunió amb tota la gent del grup Impulsor per poder-ho explicar. El que passa és que estem adjudicant, és veritat que hi ha hagut plantejaments que hem fet nosaltres, és veritat que hi hem mantingut alguna conversa ja dintre d'aquests nostres plantejaments, però no està tancat del tot, és a dir, oficialment els adjudiquem avui, han de presentar tota una sèrie de documentació, per tant, entenguin que allò, el cronograma estricte de l'obra no el tenim, no està fet, i el tindrem, i quan el tinguem doncs el farem públic. Dilluns hi ha una reunió amb el grup Impulsor, que és una cosa que hem anat fent habitualment. És veritat que tothom ens demana, perquè nosaltres també ens ho demana, però els passos legals és avui passar per aquí, després començar a concretar les coses que hem anat parlant. Amb les reserves, perquè això ho he intentat dir moltes vegades, però hi ha gent que s'enfada perquè diu, no, perquè tu ja ho has explicat, sí, home, però amb les reserves de que hi ha tots uns passos que s'han d'acabar-se de seguir, quin és el plantejament que es fa des de serveis tècnics municipals i que nosaltres traslladem a l'empresa i que esperem que es respectin, però falta l'opinió definitiva de l'empresa que ens digui segur que sí. Nosaltres entenem que la proposta és lògica. Les obres començaran en principi el dia 1 d'agost, començaran, per exemple, el dia 2, si compleixen doncs, tots amb els papers que han de portar i tot això, en la zona del Firal Petit, on hi va una rebaixa important de terreny, perquè, ja saben, en el projecte que va guanyar, la part central és més una part de lleure i així, i s'intenta traslladar els espectacles, l'activitat, la zona de jocs infantils, s'intenta traslladar tot a la zona del Firal Petit, que després penso que són unes escales o unes rampes o amb algun element tu pots accedir a la part de passeig del Firal. Llavors començaran per aquí, per tota aquesta zona de rebaixar el Firal Petit i de posar-lo a pla. Amb la petició per part de l'Ajuntament, i que espero que l'empresa doncs, també ens accepti, de que quan arribin les festes d'altura, que evidentment no podran treballar, ens ho deixin a aquesta zona, perquè les barraques puguin continuar estant al mateix lloc que on han estat sempre. Estaran més avall, no estaran envoltades d'arbres, però les barraques continuaran estant just més o menys a la mateixa zona on estava. Començaran per aquí. L'altre punt on començaran és amb uns serveis complementaris, que són transformadors, serveis elèctrics, desviació de serveis, no sé com en diuen, però sobretot la col·locació d'un transformador que ha de substituir els vells que hi havia per aquí així a la zona entre el casino i el teatre principal, amb una parcel·la que després doncs, sortiran aquí, que també doncs, hem arribat a un acord amb el casino perquè per poder anar-hi a actuar. Allà serà una zona tota de serveis i allà és on, de moment, doncs, bueno, de serveis, d'on anirà situat aquest transformador. I després m'imagino que també tot el que és preparació de tot el que és la zona de, per dir-ho així, de davant de Telico i del cop del seu local, i així, tota aquella pujada, començaran també a treballar per allà, pel que els hi doni, fins a arribar a les festes d'altura. Les festes d'altura han de parar. El mercat, en principi, es continuarà fent en la zona de la zona habitual, fins al dia 4 de setembre, en què el mercat marxarà cap a la zona de la plaça Balmes i l'entorn de la plaça Balmes. Hi ha un estudi, jo no conec els detalls, però hi ha un estudi molt ben fet. De moment, les parades que s'han de treure per tota aquesta zona que s'està treballant aquí al Firal Petit, desplaçarem una part del mercat cap aquí al carrer Bolòs. Això, fins a arribar a les festes d'altura, serà aquesta. Quan hagin passat les festes d'altura, serà el moment en què començarà seriosament l'obra, per dir-ho així. Bueno, això ja és seriós, però vull dir, on veurem més activitat, no? La idea que els hi hem vengut a l'empresa i que crec que té una lògica i que per tant és possible que sigui així, és perquè comencin des de la zona del Drac, pels dos carrers, que ho facin els dos alhora, pels dos carrers, i sempre en la zona més enganxada a les cases per evitar al màxim possible doncs, les molèsties que segur que provocaran. Aniran pujant, és sobretot aixecar tot el que hi ha, arreglar serveis, canviar serveis, amb això doncs, ja estem en contacte amb les companyies, i aniran pujant amunt fins a tenir doncs, aquests carrers laterals absolutament fets. I no sé si hi ha algú també abans de continuar treballant aquest primer àmbit que els he explicat del Firal Petit i la pujada de Telico, per entendre'ns. Això, diuen, uns 3 mesos,
Això són previsions dels serveis tècnics municipals, eh? Després ha de sortir l'empresa, i ho torno per repetir-ho. Uns 3 mesos, el que ens situa a Nadal. Eh? I llavors, bueno, és aquella broma de dir, bueno, a mi m'agradaria esperar el Reis al final, perquè és el que hem fet tota la vida i m'agradaria molt, però no sé què passarà. Nadal, més o menys, actuació a la part central del Firal, al passeig central del Firal, i això tindrà una durada d'aproximadament 5-6 mesos per arribar a l'entrada de l'estiu en què la part central ja estigui acabada, amb les lluminàries, amb el terra, amb els bancs, amb tot, amb les terrasses, amb tot a punt, eh? Estigui acabat, perquè durant tot l'estiu l'activitat que normalment es porta des dels bars i dels establiments del Firal puguin tornar a emprendre la seva activitat ja, i que per tant, de cara a les festes d'altura, les coses siguin absolutament normalitzades. I queda durant l'estiu fins a les festes d'altura per acabar doncs, el que pugui quedar als carrers o a la zona de dalt del Turín, no sé, aquesta part final ja no la sé. Aquestes són previsions de serveis tècnics municipals a dintre d'un cronograma molt, molt difús, que després això s'haurà de... s'haurà de posar, ho detallen molt més bé quan fan obres d'aquestes grans, ho detallen molt més bé què han de fer a cada lloc. Aquesta és l'idea. És clar que hi ha inconvenients, eh? Després veuen que també farem això de fer un túnel que connecti els dos aparcaments. Bé, doncs no sé exactament en quin moment això es tirarà endavant. Hi ha diversos elements de dubte encara, perquè és molt just, eh? Perquè és molt just. Però seguim amb la idea aquesta de que per les festes d'octubre del 2018 al final hauria d'estar fet. I aquest és el cronograma amb el que treballem. Eh? Ja que m'han preguntat sobre el cronograma, deixin que faci una reflexió, perquè segur que hi haurà gent que dirà, ah, és que jo no ho sabia. Els arbres del Firal petit no es queden. Els arbres del Firal petit desapareixen. Uns quants d'aquests arbres van trasplantats i van al centre per substituir els joves. Però sí que es veurà que tallen arbres. Això en el projecte, hi ha la maqueta, això anirà així. I això serà potser de les primeres coses que es faran. Com que això sí que té una certa sensibilitat, doncs també no vull amagar, vull que això també quedi clar. Probablement hauran de començar per aquí i per llavors treure la terra, perquè va... Si va 2 metres més avall no poden deixar els arbres aquests. Eh? El del centre, de tot el centre del Firal, els arbres no se'n toca cap, l'única cosa que es fa és que els que són petits es canvien perquè tots tinguin més o menys la mateixa edat o la mateixa grandària, i el que sí que es posa és un sistema de reg d'aquests gota a gota per garantir la seva pervivència. Teatre. Bueno, hi ha un arbre davant del teatre que pot donar més visibilitat al teatre. Això és més o menys el que sé a hores d'ara, de les obres del casino, les obres del Firal, que té implicacions d'aquestes, eh? Perquè llavors hem hagut de treballar també amb això de la parcel·la del casino, que també doncs, necessitem mantenir l'accés en el teatre doncs dels camions, perquè les festes d'altura, perquè totes les activitats, de mantenir tot, de que s'hi pugui accedir. Eh? Tindrem més detalls en pocs dies, i vostè, senyor Quintana, que ja ha anat vinguent, vull dir, anirem fent reunions de seguiment, anirem demanant explicacions, tot i que és molt tècnic. Hem fet també la mateixa estratègia que ja vàrem fer en la plaça Mercat, o que vàrem fer també en els camps de futbol, d'anar a buscar una enginyeria que ens ajudi a controlar i a portar, ens passi informes i que tinguem l'obra el més controlada possible. Per tant, jo crec que anirem bé i ho tindrem controlat, i si alguna cosa se'ns desvia ho sabrem en temps, però l'objectiu, i els hi vaig dir a aquesta primera reunió, on es van conèixer doncs, els de l'enginyeria, amb els tècnics municipals, amb els arquitectes que han fet el projecte, l'objectiu és que l'obra quedi bé. Aquest és el gran objectiu, i que sigui una obra útil per a l'Olot i que els voltins se l'estimin. L'objectiu és aquest, eh? Sobre un projecte que evidentment està dissenyat, sobre unes condicionants, perquè quan en el centre toques carrers i toques espais d'aquests, vés a saber què passarà. L'objectiu és que deixem un Firal, anava a dir com Déu mana, però no sé com mana Déu, un Firal que sigui útil per als olotins, que els olotins se les estimin i que quedi molt bé, però sobretot que sigui útil. Aquest va ser el plantejament, amb això hem treballat, crec que tenim un gran projecte, crec que tenim
un equip d'arquitectes i d'enginyers joves molt trempats que han fet una grandíssima feina i estic convençut que quedarà molt i molt bé. Confio en els serveis municipals, confio en l'enginyeria i a partir d'aquí doncs, intentarem resoldre tot el que es pugui anar plantejant.